Quantes hores de vol portem, nanos? 4:50 gairebé. I quan... 321 quilòmetres. I quantes hores heu pilotat cada un, més o menys? L'Arnau, quasi tots. L'Arnau pilota d'un muntó. Esteu fets uns cracs, nanos? Sí. L'equip, sobre el Debo. Jo bé, és que, home, jo creio en vosaltres, però tant, eh? Vision.